Hola, som la Maria, l'Emma i l'Olats, de l'Escola Arquitecte Ujol, i avui us explicarem informació sobre la Torre de la Creu. A Sant Joan d'Espí hi trobem una de les obres més singulars del modernisme català, la Torre de la Creu, coneguda popularment com la Torre dels Ous, construïda per Josep Maria Jujol al 1913 i va acabar més tard al 1916 per culpa de la Primera Guerra Mundial. Va ser la primera obra que va fer Jujol a Sant Joan d'Espí, que va ser encarregada per la seva tia. Aquesta casa d'estuig està formada per 5 cilindres i diferents mides i alçades, amb cúpules corbades i xemeneies decoratives que li donen un aspecte gairebé fantàstic. La torre es va reformar diverses vegades. Avui és seu el Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, al Baix Llobregat, com a bé cultural